Explicarem com crear grups de gestores de casos. Es necessita tenir el perfil d'ECAP de manteniment de grups gestors. Aquest perfil, com els altres, es demana via ECAP Manager o GESLINK. Mitjançant-me nosaltres anirem a manteniment grups gestors. Per crear el grup necessitem, després de prémer el botó nou, posar un codi i una descripció. Després anirem afegint professionals del grup. El professional l'hem de buscar a la màquina mitjançant tres possibilitats: el DNI, el número de col·legiat o el nom i els dos cognoms. Ja tenim creat el grup gestor i hem inclòs un professional. Sortirem per la porta. Anant al mòdul de gestió de casos, farem la proposta buscant l'àrea destinatària de l'informe, en aquest cas l'àrea prova ECAP. D'aquesta manera, el grup, encara que canviïn les gestores, es mantindrà. La gestora o gestor que estigui inclòs en el grup podrà acceptar el cas.